Al segle XV, els pagesos remenses, sotmesos als mals usos, s'alcen contra els senyors. És la guerra dels remenses. La Generalitat dona suport als senyors i els pagesos demanen protecció al rei Ferran II. Hora de sopar, garrinàs. No, tu no, el porc. Estic tipa de tenir el bestiar dins de casa. Estem encara i ens el podrien robar. Qui? Qualsevol dels dos bàndols, els soldats de la Generalitat o els pagesos revoltats. No sé què és pitjor. Saps què és pitjor? No. La Generalitat s'ha posat al costat dels senyors i en contra dels pagesos i tu no saps de quin bàndol estàs? A mi no m'hi emboliqueu. Quan ens vàrem casar em vas prometre un acord pels porcs i un galliner. Vaig prometre que ho faré. Sí, però les gallines crien pèl. Quan acabi la guerra demanaré al senyor Baró que ens deixi treballar a les terres del mas abandonat que hi ha aquí al costat. Aleshores tindrem unes collites més grasses. Podrem fer reformes. I per què vols demanar-les al Baró? Si guanyem la guerra, les hi prendrem per força. La nostra obligació és respectar el Baró. Així s'ha fet sempre i així ho seguiran fent. Les terres són seves. Respectar aquell pòtol i la guineu de la seva dona? S'han endut els nostres fills per fer-los servir d'esclaus i no els deixa venir a casa ni per Nadal. És el seu dret. Doncs aquests drets s'han d'acabar. Una neu, padrina. Per Sant Miquel Setembre fes la llenya del gener. Ai, fills, jo ja no estic per aquests treballs. Hereu, has de fer que l'Arauet i l'Eva tornin a casa. I has de fer un acord pels porcs. I les terres del Mar Ronac han de ser nostres. Com voleu que jo sol faci totes aquestes coses? Tu sol no, ajunta't als altres. Aquesta nit hi ha una trobada de tots els pagesos del sindicat Remensa. Vés-hi, Ramon. Qui no s'arrisca no pisca. Oh, jo no hi vaig. Tot això són ximpleries. Hem de fer costat del cabdill remensa Martí Balaguer en la seva lluita contra els abusos dels senyors. Ell ens salvarà d'aquestes penes. Sí! Visca la causa remensa! Visca! Visca en Martí Balaguer! Visca! Cal recollir aliments pels revoltats. Cal allotjar-los i amagar-los quan fugin de les tropes de la Generalitat. Sí! Sí! No sabeu el que dieu. Això és molt arriscat. És veritat! És molt arriscat! A Santa Garaula de les Esmoixances, el sindicat Remensa ha establert l'armada dels 3 focs per home. Proposo que nosaltres fem el mateix. Sí! Fem el mateix! I això què és? Què és? No ho sabem. De cada 3 pagesos, un pren les armes i els altres 2 li treballen la terra i tenen cura del seu bestiar. I de la seva dona, qui en té cura, La gent de la terra imposarem la nostra raó, que va ser reconeguda pel rei Alfons, pel seu germà, el rei Joan, i pel seu net, el nostre rei Ferran. M'agrada que hàgiu vingut a la junta del sindicat Remensa, Ramon. Vos sou un home molt respectat a la contrada. Que en tirarem un bon tros a l'olla del respecte que em tinguin. Però jo sé que vos esteu amb nosaltres, oi que sí? Ni estic ni deixo d'estar, tu aquí. Però, germà, si els remenses guanyen la guerra, la nostra família podrà treballar a les terres del Mar Rònec. Qui t'empeny que tant rodoles? Donos un quart d'un ja està fet. Escolteu, Ramon, els camps estan despoblats des del temps de la pesta i els senyors es necessiten més que mai.
Ho sent, germà. La terra queda molt avall i ells no doblegaran mai l'espinada per treballar-la. Ara és el moment de fer-los passar per l'adreçador. Tenim totes les de guanyar. Sí, ja farem unes bones torrades de tot plegat. Què voleu dir? No diguis, Blat, que no sigui el sac i ben lligat. És cert, però qui no risca no pisca. No diguis peix que no sigui el cova. Qui vulgui peix que es mulli el cul. I doncs, germà, què farem? A Can Cargol les coses sempre les fem de mica en mica. Haurem de deixar pixar el matxo, això és el que farem. T'agrada? Jo és que no hi entenc. No és necessari entendre-hi per gaudir de l'art. Digues sincerament què et sembla. Sembla un pebrot pensit. Què? Un pebrot pensit? No, un pebrot escalivat. Un pebrot escalivat. No? Què és? És un cor sagnant. Tu no saps de què es tracta. Les qüestions del cor et deixen indiferent. Ah, sí, cor de vaca amb sang i ceba, sí. La pari no fa que te'n llepes els dits. Aparta, rústico patán. Urraquilla, esposa mía hermosa y garrida. Cuán gran honor me facéis. ¡Silencio! Prefiero que me habléis en vuestro tosco lenguaje familiar antes que hacerlo en esa horrible jerigonza que usáis. ¡Ja! Otra vez con los bordados. Bien haríais en dar un grave escarmiento a esos remenzas levantiscos antes que bordar como una novicia par 10. Tenéis que ser más duro. ¿Duro? ¿En qué sentido lo decís? En todos lo digo. Lo digo en todos. En nuestras montañas de Aralar, los hombres son guerreros, altivos, fuertes y viriles. Y las mujeres también. Insultadme, bellaco. Cuando será menester el dinero de mi padre, bien que componíais endechas en loor de mi galanura y de mi donaire. Oh. Y ahora que soy vuestra, me tenéis abandonada como una perra. ¿Cómo podéis decir eso, mi señora? Yo a las perras no las tengo abandonadas. ¡Niña! ¿A qué esperas? ¡Recoge todo lo que se ha caído! ¿Quieres que te dé unos azotes? ¡Vamos! Urraquilla! Urraquilla! Com estàs, germana? Passo com puc, Arauet, i a les nits ploro quan em recordo de la nostra casa. Jo això ja no ho aguanto més. Què vols? Ens hem de resignar. Els senyors són els senyors. Jo quan pugui fugiré. Els pagesos no podem fugir sense pagar la remença al senyor baró. Sí, ja ho sé, però per això es fa la guerra. Jo me n'aniré amb els revoltats. Calla! No diguis aquestes coses, que si ens senten es mataran. Em faré una de grossa. Calla! ¡Niña! Veus que bé? Ara et trec aquestes fullotes de col que no et deixen respirar i ja estàs llest. Que bonic que ets. Tendre i perfumat, com les meves mamalletes quan era fadrina. Ai, sí. Abans de ser el formatxot pudent que sóc ara, vaig ser un matonet delicat. Més blanc i més flonjo que tu. Formatxet presumit. És cert, formatxet era més tendre i més blanca que tu i encara ho és. Què vol? No, el que volia ja ho tinc menjar. Les martingales. Havies de ser tu. També ha parlat el cauler de Can Cargol. En Bernat? Sí. Ha dit que prendran el senyor baró les terres del Marrònec. De què? Del Marrònec. Aquell mas que hi ha aquí al costat, entre les seues terres i les meues, ha dit que se les quedarien ells. Ara no hi caic.
Cony, senyor Batlle, el marrònec, el mas que m'havíeu promès a mi a canvi de contar-vos tot el que es diu i tot el que passa, corre un gran risc, jo, què us penseu? Sí, és veritat, tindràs la teva recompensa. I l'hereu Cargol qui deia? L'hereu Cargol, ui, l'hereu Cargol. Ha dit que quan us atrapi a vos, us farà bocinets i et tirarà un bon tros a l'olla. I les vostres freixures les menjarà torrades, com mi amor. Fotre-me cago en els pagesots del dimoni. No teniu un glop de vi per reviscolar-me? Sí, noia, porta vi al senyor Batlle. Els del sindicat Remença volen fer l'armada de 3 focs per home, com va fer a Santa Graula. Treballaran les terres dels que vagin a lluitar amb els remenses. Se n'està preparant una de grossa. Veniu. T'estic molt agraït per la teva fidelitat, esclata-sangs. I del marrònec que me'n dieu? Tot vindrà, no et despacientis. Com llisca, candidat. Tu que rius, mossota. El marrònec serà per nosaltres, com mi amunt. Encara no m'has dit què hi has vingut a fer aquí, tabalot. He vingut a veure la meva promesa. I qui és aquesta dissortada? Tu? Jo? Fa 20 anys que vaig anar-me'n del poble per casar-me i encara te'n recordes de mi. Oh, tant. Tot sovint al llit, com tu vigues pensant en tu. Arra! En recordes? Quan anàvem a bastar nius, tu t'enfilaves més amunt que ningú. No hi havia amb tot Santa Llorença unes cames com les teves. I quan anàvem a caçar granotes a la riera? Adéu. Eres la fadina més ben acabada de la rodalia. I la més riallera. I quan vam jugar a ser Adam i Eva en el paradís. No te'n recordes? Gaire berro, érem criatures sense coneixement. Qui tornés a ser-ho? Ara ja estic pensida. La figa pensida és la més dolça. I aquests qui són? No t'enfilis, bona gent. Si són bona gent, per què van tan armats? Per defensar-se. No heu sentit a parlar mai dels remenses? Ets un d'ells? Sóc el cap de colla. En Martí de les martingales no se'n podia estar. De petit ja t'agradava jugar a ser Sant Jordi i matar el drac. El que m'agradava més era casar-me amb el princesa i jugar a la nit de nuvis. Digues amenaces! Que jo no sóc raïm de la teva vinya! Quin un em portes de cap? Constanceta, podríem amagar-nos al vostre mas, només per uns quants dies. Això és el que volies? Ja m'estranyava tant de falac i tanta martingala. Doncs és completament impossible. Fuig fora! Au! Marxeu abans que torni el meu marit, que si us troba aquí, lo de dalt anirà a baix. No pot ser, no pot ser! Fora, fora! Recorda que ens vàrem casar en secret, tu i jo. Teníem 9 anys. Vam prometre que ens ajudaríem l'un a l'altre sempre que ens fes falta, ho recordes? Esclar que ho recordo, tabalot. Però si torna el meu marit i ens s'enxampa, hi haurà un daltabaix. Au. Anem al paller. I tinguem la boca tancada. Una salada ben tallada. Calla, salamero. Vosaltres, acompanyeu-me al paller. Senyor Batlle, vols per aquí? Digueu-me, què us sembla? Això s'està complicant molt. Bé, sí. Potser treballo massa de pressa. Però és que quan em baixa la inspiració m'agafa com un futris, que no puc parar. He parlat amb l'esclata-sangs i m'ha dit que volen fer-me trossos i tirar-me dins d'una olla i menjar-se el meu fetge ben torrat. Qui vol fer aquesta barbaritat? Els pagesos revoltats. Que bèsties, el fetge torrat. Habéis oído, fermosura aquí de mis entretelas. La paciencia tiene un límite y más allá no hay sino cobardía. Són uns salvatges, uns delinqüents. I tant! El fetge s'ha de menjar cruet. De mi cuit, que diuen els francesos. Si no, no val res. Sembla una sola d'espardenya. Què farem, senyor?
Feu venir aquest Pere Pau. Por fin mi señor se decide. Sí. Li donaré una recepta de foie à l'ancienne, com el fa la meva tieta, la baronessa de Perigord. Què s'han cregut? El fetge torrat. Quina heretgia. Ja ho veieu, senyora. És inútil. Ay, mísera de mí. Ay, infelice. ¿Qué delito cometí para tener como esposo a semejante botarate? No ploreu, Raca. Jo us he escrit un poema. Així com no es mengen olives, si no els traus abans l'opinyol, et tu parlar amb un cor captives i m'ennuego quan resto sol. No necesito un poeta, necesito un hombre que ni rime, ni pinte, ni borde, ni cante, ni cocine, ni escriba, ni taña, ni cincele, ni recite. Un hombre que empuje. Es que en toda Cataluña no hay un hombre que no sea un picha fría. Senyora, quan m'hi poso jo empujo i derribo, someto i no perdono. Vicioso. Cota. Cerdo. Lascivo. Estrangera. Marrana. Són fatxets de pollastre saltats amb salsa de tofu sobre un llit d'espinacs salvatges amb grans de riu al vapor. Ho ha cuinat ell mateix. Sí, deixa-ho per aquí sobre. Què estan fent? La senyora m'estava ensenyant unes danses de la seva terra i havíem acabat. Nos ha pillado por 10. Habrá que quitar de en medio a ese mentecato. ¿Tenéis alguna idea? Una què? Sí, jo del cap. I què us han dit a la Junta de Pagesos? Els revoltats corren per aquí i per allà buscant gresca. Revoltats? Haurem d'estar alerta. On vas ara, noia? A la pallissa, a donar a menjar als gossos. Des de quan mengen mató i botifarra, els gossos? Que badoca que sóc. M'he confós amb la cistella que us havia de dur el tros. Demà, per dinar. No sé pas què li passa a aquesta. Està avorrida. Es passa el dia sola. I de nit ja no la desperta el pla de la canalla. Ni els petons del marit. Ja. Gràcies per la teca, Constança. Els homes no podien més. Fa 10 dies que caminem. Em sap greu. Us tenia preparat un bon tiberi, però la bruixa de la padrina m'ha descobert. No, no et preocupis. Estem fets a menjar qualsevol cosa. Tu t'has acostumat a la vida regalada. Jo? Pobre de mi. Pobre per què? No ets feliç? Tinc 2 fills com 2 rajos de sol, que no puc veure mai perquè me'ls talbaró el seu castell. Això no durarà. Si guanyem la guerra, els teus fills tornaran. Ens ajudaràs? Amb tot el meu cor. I el teu marit? Ell sempre diu que no s'ha de tenir pressa, que s'ha de deixar pixar el matxo. Sí, però fa 20 anys que dura aquesta guerra. Encara no s'ha decidit. No, es veu que el matxo té molta pixera. L'estimes? El matxo? El teu marit. Ai, quants romanços. Ets feliç, l'estimes, tot això són rondalles. En Ramon és un sambarú, i ja n'hi ha prou. Et compta les pigues dels braços? No. Et fa xoclets al coll? No. T'espia quan et despulles per rentar-te? Mai. Ai, ja veig que és un sambaró, però tu necessites un dimoni. Qui és aquest? Ens estava espiant. Digueu-lo. Deixeu-lo estar. Constança? És el meu cunyat, el cavaler de la casa. Què volies? Estic amb vosaltres. Pregunteu el que vulgueu. Ella us ho pot dir. Vull ser un dels vostres. Vull ser remensa. És de confiança? Com l'or. Coneixes la contrada? Com les meves mans. Demà aniràs amb l'Arnau.
I li mostraràs dreceres i amagatalls. I ara tothom a dormir. ¡Despertad, marido! Algo terrible ha caído. Una catástrofe, una hecatombe. Ha vingut la vostra per Altela a visitar-nos. Ho sabia. Sabia que havia de passar. Hem de fugir. No, no es nada de eso. Ah, no? Doncs què passa? Me han robado mis joyas. Los anillos, los aretes, las diademas, mirad. La arqueta está vacía. Ui, sí, quina ràbia. Y eso no es todo. Han robat més coses? Vuestro bordado. Què? Lladres! Lladres! Miserables! Atrapeu-los! A mi la guàrdia! Això és una espoliació! Què passa, senyor Baró? Han robat tota la meva col·lecció de brodats! ¿Qué colección? Si solo había uno y estaba medio a hacer. Però m'estava quedant molt bé, segurament n'hauria fet molts més. Señor Baile, han desaparecido mis joyas. Quan va ser la darrera vegada que les vareu veure, mi senyora? Anoche, antes de acostarme. Ah, aquesta matinada he vist sortir el vostre criat corrent pel passadís. Duia un farcell, esclar, embolicat les joies amb el brodat del pebrot. No és un pebrot! ¿Qué importancia tiene ahora si es pimiento o berenjena? Vuestro criadito es el ladrón. El rabonet de Can Cargol. El meu germà no és cap lladre. No, no pot ser. Vols dir que menteixo, desvergonyida? De moment et tindrem ben vigilada fins que ell no aparegui. I si no apareix el teu germanet, amb les joies i el brodat, ho pagaràs tu, noieta pudenta! Tu i la teva família! No beveu? L'aigua pels peixos. Aquesta aigua és santa. Qui en beu guareix els seus mals. No heu sentit parlar de la Beateta Cargol? Era una tieta àvia nostra. Jo tinc set de família. De totes les dones que veig. Pageses, vilatanes, velles, joves, casades, fadrines, ben fetes, esgarrades, amb fang latí. Fins i tot les gallines m'agraden. Home, i a mi? Vinga, company, beveu aigua fresca que ens baixi la calorada. Anem per feina. Ja mena aquest camí. El castell. Mitja hora a peu i sereu davant la porta. I aquesta altra drecera on va? A cal Esclata-sangs. És amic? És un mal home. És l'espia del batlle. Més val no acostar-s'hi. Té gallines? Clar que en té. Doncs anem-hi. Ara? Voleu dir? Això! Tu, allò! Tu, allà baix! Senyor Bany! Ara en parlarem, ara en parlarem. Ara en parlarem. Vinga, seguiu-me! Però què esteu buscant? Us juro per Déu que aquí no hi ha ningú. Només trobareu 4 rates. Els revoltats no són aquí. I qui us diu que busquem els remenses revoltats? Sí, com ho saps, tu? No, jo m'ho pensava. No els busqueu a ells? No, i prou xerrameca. On l'heu amagat? Aquí? En Rabonet, el vostre hereu, ha robat les joies de la senyora. El meu fill no és cap lladre. I també ha robat el brodat del senyor Baró. Quin brodat? El del pebrot escalivat. Quin pebrot? El nen ha robat un pebrot? L'hereuet ha robat un pebrot i per això ens voleu matar tots? Teniu-los! Entomeu-los! Vinga! Fora d'aquí! Vosaltres ens sobren cap pebrot! Ara m'agrades, maridet! Si no apareix el vostre fill, ho pagarà la noia. I tots vosaltres. Ja esteu avisats. I ara què farem, fill? Si ara dius allò que haurem de deixar pixar el matxo, t'obre un cap com una síndria. Tu mateix. Vaig a buscar ajuda. A mi la que més m'agrada és aquesta roseta. I a tu? A mi aquesta blanqueta. De roses ja n'estic empatxat, són molt tibades. Mira, aquella que me'n mira, ja. Aquesta.
Que tendreta. Foteu el camp d'aquí! Malparits! Fora! Fora! Aquí, aquesta preciositat. És l'estranya, la filla de l'esclata-sangs. A nens amb no havíem d'haver vingut. Ja pots amagar-te ja, Bernat Cargol. Però jo t'he vist i t'he conegut. Volies rebentar l'uera de les meves gallines? Li diré a tothom que el cavaler Cargol, com que no gosa tractar amb les fadrines, se les heu amb les gallines. Això no és veritat. I tant que no, mi senyora. Aneu ben errada, Ah, sí? I què hi feu al meu corral, si es pot saber? Precisament ho cercàvem. Jo li estava dient a en Bernat que al meu poble de Santa Garaula de les Espremulles hi ha les femelles més ben plantades de tot el món. I ell, que no. I jo, que sí. I ell, que jo deia perquè no havia vist certa damisela, que era la bellesa en persona, i que quan la veiés me'n quedaria enamorat. I certament que tenia raó. I què més us ha dit en Bernat? M'ha dit que la pubilla de Cal Esclata-sangs és la fadrina més ben tallada de tota la comarca. Jo? Seguiu-me la veta, desgraciat, no us patlleu tot. No és veritat que m'heu dut a aquesta casa perquè pogués veure de la vora la donzella. Ei, que segons vos és la més bella de tota la comarca. Sí. Sí. Vaja, Bernat, jo em pensava que per tu valia tant com una cassola bruta. Ell està boig per vos, mi senyora. I us haig de dir que té tota la raó. Sou la donzella més bella del món, de l'univers. Ah, amb raó n'esteu tant d'ella. Tu? Jo? Ell? Sí. Sí, però me n'he d'anar de seguida. Un moment! Què us ha dit de mi? M'ha dit totes les coses que us faria si vos hi vinguéssiu bé. Què voleu que us les conti? Prou. Bernat! Bernat! On t'havies ficat? L'Arauet s'ha escapat del castell. Diu que s'ha endut les joies de la senyora i un pebrot molt valuós. Un pebrot? Per què un pebrot? Jo què sé. Els homes del baró l'estan buscant i si l'enxampen li trauran la pell. Hem de trobar-lo abans que ells. Cerca'l sota terra. És el teu nebot i és la teva sang. No pateixis, germà. Sé qui ens pot ajudar. No, això no. No està bé. Ah, com vulgueu. Però ell m'ha dit que també us faria això. Ah, sí? Ell us ho ha dit? I tant. I per què no m'ho ha dit mai a mi? Pura timidesa. Que sóc? Ai, no, això no, que em fa mal. Precisament això és el que ell tenia més ganes de fer. Quin un en Bernat, que marranot. Mai no ho hauria dit. No, oi? Què feu? Bernat! Per què em rebutja? Timidesa, pura timidesa. Arnau, vine, m'has d'ajudar. Ha passat una desgràcia. Què ha passat, Bernadet? No, a tu no t'ho dic, que ton pare és el bocaboll més gros de la contrada. Què hi té a veure mon pare amb tot això? Anem, Bernat. M'ho explicaràs tot fent camí. No patiu. Tornaré aquesta nit i us ho explicaré tot. Deixeu la finestra oberta. No hi falteu. No puc viure sense ell. De part seva. Qui és? Qui hi ha? Martí, hi ha novetats? Serveixo per donar males notícies. No sé com dir-t'ho, Constanceta. Què passa? On és el meu fill? S'ha entregat als homes del batlle. I vosaltres no heu fet res? I què volies que féssim? Que no feu la guerra contra els senyors. Ja sé jo què feu. Aneu amunt i avall dormint pels pallers i acollonint pastores. Remenses de passo que t'emboli! No t'enfilis, que nosaltres fem el que podem. M'enfilo si vull! No recordes que tu i jo ens vàrem casar en secret? Teníem 9 anys. Vàrem prometre que ens ajudaríem sempre que ens fes falta, ho recordes?
Doncs ara em fa falta un valent com tu, Martí dels Martingales, per salvar el meu fill de les urpes d'aquells dimoniots. Molt bé. Jo trauré el teu fill de les urpes dels senyors. Però tu no t'escaparàs de les meves urpes. Jura-m'ho. Tu porta'm el noi i jo ja sabré pagar-te d'aquella manera que tant t'agradava. T'ho juro. Perquè sóc innocent. I aleshores per què havies fugit? Perquè em vaig espantar. De què? Del que vaig veure. A Doña Urraca i al ball els agrada fer la bèstia de dues esquenes. Vols dir que juguen a trau i botó? Sí. Ahir els vaig sorprendre tocant-se'ls pels pisos. I per la manera que ell em va mirar vaig comprendre que em faria matar per tal que jo no parlés. Per això vaig fugir. I les joies? I el brodat del pebrot? No en sé res. S'ho han inventat tot per fer-me desaparèixer. Quin parell de guineus. He passat tota la nit amagat en una tomba del cementiri, pensant. He pensat que si jo fugia t'ho farien pagar tu. Per això he tornat. Perquè no et fessin mal. Demà al matí et volen donar escarment a l'era de casa nostra, per escarni de la família. D'aquesta no me'n sortiré. Sóc home mort. Home mort? Però si encara ets un nen. Doncs sóc nen mort. Però què dius? Recordes d'aquella vegada que vas caure al remolí del riu? Qui te'n va treure? Tu. I aquella altra vegada que al pare se li va ficar al cap que l'esclata-sangs en robava pinyes i et feia anar cada matí al bosc a comptar-les? Què? Qui te'n va salvar? Tu. Doncs ara serà el mateix. Confia en mi. He convocat la junta d'aquest sindicat remensa per demanar-vos ajuda. Els senyors m'han pres l'hereu. Us demano que m'ajudeu a alliberar-lo. Sí! Aragüet ha robat les joies de la senyora. És un lladre. Voleu anar a favor dels que roben? Justícia amb els lladregots. Té raó! Justícia amb els lladregots! Que paguin les seves culpes! El meu nebot és innocent. Però i què si hagués robat? Qui roba un baró té 100 anys de perdó. Sí, qui roba els senyors, que tots ens ho roben, és un valent, un heroi del remès. Ja no podem suportar-ho més. El meu fill va morir perquè jo vaig haver de donar la llet dels meus fills al fill del baró. Haver-li donat llet de cabra, ignoranta! Sí, Els nadons anyatats en llet de bèstia, de grans tenen la seva cara. Deu ser per això que tu tens aquesta cara de gos. On és el notari? Ha hagut d'anar a la vila. Doncs llegiu vos mateix la sentència. En el dia de pus d'ahir, en Ramonet Cargol, pagès, bar i traïdor malvat, passada mitjanit quasi un quart d'hora, sense excel·lència la senyora baronessa descansant en les seves estances, s'endugué una arqueta plena de joies i d'altres riqueses, juntament amb un drap de fil brodat representant un pebrot vermell. No era un pebrot, era un cor. Pitjor encara. I per castigar això, resolem, decidim i comandam que l'Odín Ramonet Cargol sigui escarmentat al lloc públic i li siguin tallades amb dues mans per lladre i malfactor. Jo no he robat res! Són ells els traïdors, s'ajunten com els gossos! I li sigui també tallada la llengua per falsari i malvat! Què ha dit el condemnat? Nada, no ha dicho nada. Bé, procediu. Pietat! Pietat! Pietat, senyor Baró! No li talleu les mans al meu fill. Són les seves eines de treball. I si no treballa, no us podrà pagar els censos quan sigui l'hora. Home, això no està mal vist. Què suggereixes, Ramon Cargol? Talleu-me-les a mi. Sí, home. Aleshores seràs tu el que no em pagaràs. Ni tal que llest. Doncs talleu-me-les a mi.
Si de cas li podríem tallar una mà a la vella i una altra al noiet. Perdoneu, senyor Baró, però jo crec que seria millor que en talléssiu 3 dits a mi i estalviar les mans del meu fill. I a la vella quantes mans li tallaríem? Les dues. I talleu-me també les orelles, perquè s'ha de sentir. Les orelles? No és mala idea. Però la sentència parla de tallar una llengua. La llengua val per les orelles. Una llengua per 2 orelles? Tu em vols estafar? On s'has vist? I afegeixo 2 dits del peu. Encara hi perdo. Perdoneu-me, senyor Baró, però això no és gens seriós. Calla, home. Parlant la gent s'entén. Catalanes fenicios, siempre dispuestos a hacer negocios. Enveja que ens teniu. A veure, on ens havíem quedat? Que comenci! Que comenci! Que comenci! Senyor Butxí, procediu! Perdó, és que no sé exactament què he de tallar ni aquí. Atureu-vos! No heu de tallar res a ningú. Tinc les joies. Aquí teniu les vostres joies, mi senyora. ¿Dónde estaban? Embolicades amb aquest drap. El meu brodat! Amagades sota el vostre matalàs. Las habías robado tú, bellaca! Li tallo els pits. Calla, desgraciat! Jo faig la meva feina, senyora. No cal que m'insulti. Senyor Baró, ni el meu germà ni jo no us hem pres res. Són la senyora baronessa i el senyor Batlle qui us han robat la vergonya i us han donat unes banyes més altes que un campanar. Mentidera! Tallem-li la llengua! A vos us tallaran el ninot! Yo te enseñaré modales. Soldados, prendedla. Soldados, azotadla! Deixeu-los anar en nom de la justícia. Si no, us passarem a tots per la pedra. Qui ets tu? Martí Balaguer, capdill remensa. Ara t'escolto, Martí, de les martingales del meu cor. Què dius? No res. Home, vés a ajudar. Visca la causa remensa! Visca! Soldats del Baró, a l'atac! Remenses en armes, a l'atac! Silenci, bretos! Abans que us estocineu, vull aclarir una cosa. Tu, Pudenta! M'has tractat de cogús i banyut. Com has gosat? Amb el vostre permís, perquè en tinc la prova. Era dins de l'arqueta, entre les joies. És una poesia. Així com no es mengen olives, si no els traus abans l'opinyol, apton parlar amb un cor captives i m'ennuego quan resto sol. Soc batlle, només, però viril, que el baró ja no té olives. I fa temps que no us trau l'opinyol. Això és repugnant, esgarrifós i lamentable. És el poema més dolent que he llegit mai. Viril i pinyol no rimen de cap manera. No te'n dones vergonya? No, senyor. Ens estimem. Una cosa és estimar-se i una altra fer versos dolents. Quedeu tots dos bandejats de les meves terres. Ara mateix. Pero maridito mío. Foteu al camp! Us haureu de suportar l'un a l'altre la resta dels vostres dies. Que no et passi res. Les joies? Me les quedaré jo. Per les molèsties. I ara, si us ve de gust, ja podeu començar a estocinar-vos. Un moment! No us mateu. La guerra s'ha acabat. El rei ha dictat una sentència arbitral. Escolteu. Nos, Ferran II de Catalunya i Aragó, per la present nostra sentència, arbitram i declaram que los dits malusos no sien, ni s'observin ni haguen lloc, ni es puguen demanar ni exigir dels pagesos ni dels seus descendents. Silenci! Declaram los dits pagesos i sos descendents perpetualment éssers lliberts. Repelim, caçam i abolim la potestat dels senyors de maltractar los pagesos i declaram bandejat l'odidatge, i que el senyor no puga dormir la nit de noces amb la muller del pagès o passar-li pel damunt estant colgada al llit. Que el senyor no puga utilitzar com a servei domèstic el fill o la filla del pagès sense estipendi. Pronunciam, arbitram i declaram
que els pagesos puguen marxar del mas sense pagament de cap remença. Visca el rei Ferran! Visca! Ramon Cargol, t'he fet venir perquè estic en deute amb els teus fills. Van ser maltractats sense motiu i gràcies a ells vaig descobrir la infàmia de Doña Urraca i d'aquell pobre desgraciat. Digue'm, quina recompensa et satisfaria? Si el senyor baró em volgués concedir la tinença d'aquell marrona que llinda amb les nostres terres, vos i nosaltres hi sortiríem guanyant. Res més fàcil. Però, senyor, jo sempre m'he jugat la pell per vos. Sempre us he informat del que passava. El senyor Batlle me l'havia promès a mi. recordis aquell poto! Senyor Baró, crec que la queixa d'en Pere Pau és justa. Ell també té els seus drets. Haurem de fer com Salomó. A veure, on són aquestes terres? Molt bé. Deixeu que m'inspiri? Què és? Un pebrot? No, és un cor. Les terres que queden dins són pels Cargol i les de fora per les Cladesancs. Doneu-ne fe, senyor notari. Així constarà pels segles dels segles i així ho firmo i ho ratifico. Per in secula seculorum. Amen. Amen. Te'n vas? Et quedes. I ara qui em dirà totes les coses que em vol fer en Bernat? Li hauràs de preguntar a ell mateix. Això mai. Si ell no ve a mi, jo tampoc. Ah! Què fas? Arnau! Bernat! M'has vingut a veure. Per fi has trobat l'empenta. Arnau, que t'empatolles? Vinga a buscar l'Arnau. Afanya't, que la colla ja se'n va i estan farts d'esperar. I corro! Vinga, cavaler, que et deixo la pupilla a punt de caramel. Estranya. Bernat. Ves amb compte, em fas mal. L'Arnau em deia que sempre m'ho volies fer poquet a poquet. L'Arnau és un poca falta. Només diu mentides. Ah, sí? Sí. Doncs si són mentides, ja te'n pots anar. Amb molt de gust. Arri fora. Satisfet? Com un canonge. Avui per tu, demà per mi. Un senceta. Per què no hi tornem? Qui sap quan ens tornarem a veure? Una altra vegada i prou, tabalot. Si ens pesca el meu marit, tornarà a començar la guerra. I no vull disgustos, que ara ja m'ha fet l'acord pel porc. Au, vinga. Ànsia, no t'encantis.